Ara estem amb l'Anna Falguera, la tercera generació de Canelons Pubill, una empresa ubicada al municipi de Vilanova i la Geltrú. Anna, quins són els orígens de Canelons Pubill? Mira, doncs els meus avis, la Maria i el Mateu, van començar la història de Canelons Pubill. Ells vivien a Molins de Rei i tenien una rostisseria i allà comença tot. Llavors comencen a fer el caneló, veuen que té èxit, comença a tenir molta demanda i al meu avi li agradava molt pescar. Llavors venen cap a Vilanova i la Geltrú i decideixen obrir aquí el negoci dels canelons. Llavors, el meu pare i la meva mare eren molt joves i els hi diuen que els hi semblaria aquesta idea, té molta demanda, el producte és bo i així comença tot. Llavors, l'any 89, el meu pare ja agafa el relleu del meu avi. Primer comença en un lloc petitó, comencen a la cuina de casa i a mesura que va havent molta demanda passen a llogar una nau petita, comencen allà seguint treballant, ja comencen a agafar més gent, eren 3-4 persones i a partir d'allà venen cap aquí. I aquí realment és on hem crescut. Jo soc la tercera generació, junt amb la meva parella que fa 2 anys s'ha incorporat i així hem anat fent la història. Quina ha sigut l'evolució del negoci? Diria que ha anat creixent a poc, molta constància, treballar moltíssim. Jo no ho he vist en primera persona, però sí com a filla dels meus pares, que li han dedicat moltes hores, molt esforç. Fer la qualitat ha sigut la base de l'empresa i mica en mica s'han anat adaptant als diversos productes que demanava la gent. Vam començar només amb el caneló i vam seguir ampliant tota la gamma i fins aquí, que estem ara. Quina és aquesta gamma? Nosaltres treballem varis precuinats, el nostre plat estrella és el caneló de carn. Amb el temps hem fet més varietat, que fem l'espinac, el foie, i a part d'això ens dediquem a fer també lasanyes, albergínies, escalivada, croqueta, toquem vari precuinat, que ja és gratinar i és pel consum. I Anna, vosaltres aposteu pel producte autòcton i de quilòmetre zero? Sí, nosaltres treballem a part amb tot és d'aquí, matèria de primera qualitat sobretot, carns d'aquí, verdura d'aquí, tot està al nostre voltant, no anem a buscar res fora. I Anna, quins són els vostres canals de venda? Doncs mira, primer vam començar realment Vilanova, però ara ja ens hem anat expandint, toquem Barcelona, Tarragona. El Garraf el cobrim tot i es pot trobar a petita botiga, supermercat més gran, però tot amb la nostra marca, el Mercat de Vilanova, per exemple, el tenen moltes botigues i quasi tot el client fa molts anys que el tenim i nous que han arribat darrere del boca a boca. I quins projectes de futur teniu pensats? Nosaltres, com ja t'he dit, som la tercera generació. Jo fa 10 anys que estic amb el meu pare ja treballant. La meva parella fa 2 anys s'ha incorporat amb nosaltres. I la nostra base, que tenim molt clara, sobretot, és seguir la dinàmica que ha seguit Canelons Pubill. No baixar mai la qualitat, perquè diria que és el punt més fort que tenim. Sobretot matèries primes, no voler escatimar en res, al contrari. I a partir d'aquí crec que serà la mateixa vida que ens anirà dient quin camí hem d'anar seguint, quins productes s'han de tornar, innovar al mercat i que serà al mateix temps el que ens ajudarà una mica a seguir la trajectòria, no?